elefants. Mireu, allà dalt els estels que hi ha, és un gros animal que amb bicicleta va, és un elefant. I doncs què us penseu? Té una cua al darrere i una trompa al davant. Vinga, aquesta trompa! Com fa la trompa? A veure, tothom? No escolto aquest soroll, a veure? Ai, mare meva, això són elefants de fireta. Sabeu com fa l'elefant? Fa així, mireu. Vinga, tothom, apretant la boca ben forta.